quan tinguin tot bé el que jo aniré dient, ho traduirà aquí al francès el nostre amic Enric. Ja en sabrà? El que surti estarà per dir. Fa molt goig veure tot aquest panorama. Bueno, doncs diu el nostre amic, diu que... Un fallo pot tenir tothom, no passa res. No passa res, fallo. Bueno, hi ha els petxets que no entenen res, que les orelles com les anques s'entenen de rentar cada vegada, cada dia. I llavors, el nostre amic Isidre deia que volia remerciar els francesos per haver fet que ha xapat. Bé, els francesos n'hi ha recun és en Pere, és ell que tot feia. Nosaltres anàvem, venien, feien semblant de treballar, però no som pas fer res. És ell que tot feia. Un aplaudiment per Pere! És molt maco veure aquest bon ambient entre els olotins i els companys de la Catalunya Nord. Del nord de la Una de les definicions que he trobat més maques de l'amistat és la que ara us diré. Diu que la définition, la première qu'il ait trouvée sur l'amitié, il va falloir sortir maintenant. La définition, pas le reste. No entenc jo, No passa res. Diu que l'amistat és un tresor que s'ha de saber trobar i després s'ha de saber conservar. L'amitié est un trésor. D'abord, il faut savoir trouver et ensuite, il faut savoir conserver. Nosaltres l'hem sabut trobar amb els companys de la Catalunya Nord i la sabem conservar perquè ells venen a casa nostra i nosaltres, com avui, venim a casa d'ells. Alors, l'amitié, nous avons su la trouver avec nos amis de Catalogne, du nord de la Catalogne, et nous savons la conserver parce que ils viennent, les amis français, viennent souvent à Europe et nous venons de temps en temps les remercier en venant ici. Nosaltres som molt feliços d'estar aquí amb tots vosaltres. Ils sont très heureux de nous suivre, de venir avec nous. Estem molt contents. Ens heu tractat molt bé. Ens heu tractat com a germans, com a verdadera amistat. I aquest és un dinar en realitat de germanor. Alors, ils sont heureux. Nous les traitons plus que comme des amis, nous les traitons comme des frères. Et ce dîner, le dîner que nous venons de faire tous ensemble, est un dîner de frères. Voilà. Et il a raison. Preu, què més? Aquesta amistat entre la Catalunya Nord i els d'Olot té una referència d'un home que és petit en l'estatura, però és gran amb sentiments i amb cor, que és aquest home d'aquí. Fort aplaudiment!
Això, el que hem de dir, és una cosa que no puc traduir perquè són mentides. No, és veritat, és veritat. No. És veritat. Ho digui el... L'han dit és l'ànima de tot això. No. Així, home! L'ànima i el professor. No són l'ànima, són el lliga, no és igual. Hem d'agrair molt i ho agraïm ànimes que molt lliguen a a tots. Ens han tractat molt bé, ens han tractat com a germans. Nosaltres els donem les gràcies de tot cor. I jo voldria, en nom de tots, fer-los un petit homenatge, molt petit, molt senzill, però de bon cor. Mireu, es tracta del següent. Probablement, en els darrers 30 anys, el ciutadà de la Catalunya Nord més famós ha estat un senyor que va morir fa un any i mig o dos, que es deia Jordi Vargas. Aquest senyor va popularitzar una cançó, la lletra de la qual és un poema. I és un poema molt patriota, molt sentit, molt ple de catalanisme. I jo us el llegiré i amb aquestes paraules dono per acabada la meva intervenció. Escolteu, perquè aquest poema, aquesta cançó, es deia Tant com me quedarà. I diu així, diu tant com me quedarà una alegre vida, tant com me quedarà una gota de sang, jo te cantaré, dolça terra ferida, jo te cantaré amb els sanglots d'una mà. Tant com me quedarà una alegre vida, tant com me quedarà un filaret de veu, jo te cantaré, dolça pàtria ferida, jo te cantaré, malaguanyat país meu. M'és igual si ja 1000 poetes, m'és igual si ja 1000 pintors han contat tes amoretes, han glorificat tots colors amorosos de Cotlliure, amb badalits del Canigó, alabant el plaer de viure sota el blau del Rosselló, banyant l'ofanosa albera dins l'ona calma d'Argelers i fent seva l'aspre corbera guardiana del Barcarès. M'és igual si ja 1000 teles s'han emprat del Castellet i si les seves esteles ja han ballat dins d'un sonet. Si 1000 cops la tramuntana ha fet sarau tota la nit, si s'ha pintat la sardana com un ball d'amor infinit. M'és igual si ja la ginestra ja ha llorejat 1000 cançons i si els esclats de la nostra festa il·luminen els horitzons. Si se sap que la bandera que jo tinc gravada al cor, sola, última i primera, va ser feta de sang i d'or. Tant com me quedarà una alegre vida, tant com me quedarà un filaret de veu, jo te cantaré, dolça pàtria ferida. Jo te cantaré, malaguanyat país meu. Tant com me quedarà una alegre vida, tant com me quedarà un filaret de... Oh!